Me parece bien, porque como Julián Guita dijo, un político no tiene vida privada, tienes vida íntima, es decir, lo que pase en la cama, pues es asunto tuyo. Pero la gente tiene derecho a saber, si me apuras, incluso dónde vives. És molt positiu perquè els ciutadans veiem que han de passar comptes a nosaltres i realment comencem a estigmatitzar aquells comportaments que no són exemplars. Hauríem d'anar i dinar del menú, ja vinc de menjar un menú, no a la carta. Em sembla bastant bé que se pugui veure certes coses que fan els polítics en cas de representació i tot això em pareix una cosa bona. Sí, crec que sí, sempre és bo, la informació sempre és bona. Que realmente tiene que haber transparencia completa, ¿no? Y que realmente podamos tener información de todo lo que, en qué se lo están gastando al menos. Depende del uso que hagas de esa información luego. Quiero decir, si se va a utilizar para atacar, no me parece que la transparencia esté para eso. Jo me dono compte de que hi ha un munt de polítics que se pensa que és seu. No, és de ben esteu. Tu, a ministre, que t'han col·locat per fer-lo bé. Que no ho fas bé, a la calle.